Bona tarda a tothom, bona tarda, precioses. Avui se'ns ha ocorregut parlar d'un assumpte que m'ha agradat. M'ha agradat, ho he estat rumiant i donat que estem en un temps de confinament, de normes, de regles, i que ara ha sortit la norma de que el més convenient és per al coronavirus deixar les sabates fora de casa, doncs avui parlarem de les sabates. És a dir, de les sabates i una miqueta més dels peus. Vosaltres sabeu que fins ara hem parlat molt del cap, de totes les qüestions d'intel·ligència, però els peus també són importants, perquè són normes de comportament no d'ara, sinó de molts i molts i molts segles enrere. La nostra cultura ho ha perdut, aquí al sud, però no pas al nord d'Europa. Però parlem una miqueta de les dues coses que antigament es consideraven el més important del cos humà. El cap, que d'aquest ja no cal parlar, ja parlarem quan tinguem oportunitat una altra vegada, i els peus. Els peus era una qüestió que simbòlica, però també física. Es considerava la part del cos que trepitjava el terra i les impureses que tot això comportava. Els xinesos ja fa molts, molts mils d'anys que tenien el costum de treure's les sabates, sobretot a l'Àsia, tot això a l'Àsia. A l'Àfrica també, i també a Europa, també va arribar a Europa. Els xinesos tenien un model constructiu de casa que era molt semblant a el que després van fer els romans. És a dir, una casa de planta quadrada amb el pati central, que recollia les aigües, com els romans. D'això potser us en recordeu. Llavors, si no es descalçaven, doncs les sabates de fora tenien que entrar, passar pel pati, que també hi havia impureses, i arribaven a les habitacions, perquè les habitacions eren situades tot al redador d'aquest pati. Llavors, clar, t'emportaves tot el del carrer, i com que els xinesos, després els japonesos, els coreans, els vietnamites, tots, tota l'Àsia, no acostumen a tenir gaire mobiliari, cadires no en tenien, només tenien divans i algun taburet. Llavors, tot ho feien a terra. Amb el puesto que tu seies, si portaves sabates de fora, doncs t'assentaves a sobre de la brutícia. Amb el puesto que tu menjaves, doncs també. I ja no parlem al Japó els tatamis. Vull dir que si tu embrutes un tatami és molt difícil de netejar. Llavors aquest costum va ser obligatòria. És a dir, en època de Confuci ja es va editar un manual de bones maneres, de bones costums. Però bueno, ara tot això ja us recordeu, les que heu llegit novel·les de la Piles Book sobre l'ambient de Xina, de les classes altes, però bueno, tornem aquí a nosaltres. A veure, els primers tipus de calçat van ser les sandàlies. Ja tornem ara com si ens situéssim a època Europa, antiga. Els primers tipus de calçats van ser les sandàlies.
I després van ser els esclops. Els esclops, pues, molt fàcil, són de fusta, són esclops de fusta, i penseu que els carrers, ni a la Xina, ni al lloc, bueno, a la ciutat de Roma, podria ser en alguns llocs, estaven asfaltats. Lo de més era fang. Quan plovia, tot això és fang. Llavors, les sandàlies van ser el primer, i els esclops. Espereu-me, que he agafat uns apunts i no vull deixar res, perquè sembla ser interessant. Sembla ser interessant. A veure, tornem. Sí, quan, per exemple, a les cases riques hi havia algun visitant, els esclaus s'encarregaven de rentar-li els peus al visitant. El visitant deixava les sabates a fora i els esclaus li rentaven els peus. Això, oi que us vindrà a la memòria alguna coseta més cap aquí, més nostra, eh? Vull dir, estem parlant de l'antiga Roma, perquè la Roma també tenia les cases amb el mateix sistema xinès, amb el pati central, i els esclaus li rentaven els peus al visitant. Era una senyal de respecte. El visitant sabia que, com si el visitant li fessin un homenatge. Era un senyal de respecte i de categoria. També simbòlicament, el que un esclau li rentés els peus a un visitant de la casa o li rentés els peus a l'amo, era per reforçar la categoria d'un i de l'altre. Que sabeu que a Roma, molt pocs dies, per no dir poquíssims dies a l'any, els esclaus tenien alguna prebenda. Però reforçava aquest estatus. A més, els esclaus, quan sortien de casa, sí que es posaven les sandàlies perquè treballaven. En general, el poble, el que no era era un obrer, un treballador, tots portaven sandàlies, perquè, és clar, ara, quan entraven dintre de casa, se les treien. Aquesta costum es va estendre no solament a la classe noble, sinó a la classe, al del poble. Llavors, vosaltres recordareu que la Bíblia, també Jesús, amb un acte d'humilitat, va rentar els peus als apòstols. Això no era un costum inaugurat en aquell moment, sinó que era un costum molt i molt estesa. Després, vosaltres sabeu que el Papa també actualment, aquest any no, perquè no ha pogut ser per això del coronavirus, però cada any el Papa als pobres els hi renta els peus. És un acte simbòlic d'humilitat. A veure, deixem-ne que no em deixi res, no em deixi res. Ah, on ho podem veure, tot això? Sí, per exemple, els gravats, les pintures de les tombes egípcies. A Egipte es veu molt clar que l'esclau va sempre dintre de casa, va descalç. Mirem una altra cosa que sembla ser interessant, i amb això acabaré, perquè si no, ho farem en dues parts aquesta vegada, perquè si no seria molt llarg i és pesadet. També hi ha una altra qüestió. Qui treballava en aquell moment a totes les civilitzacions? El pobre, l'esclau. És a dir, el treball físic sempre s'ha tingut, i s'ha tingut fins a la Revolució Francesa i més cap aquí, com un menyspreu.
el treball físic no. Els senyors que anaven per casa no necessitaven calçar-se d'una manera especial, perquè aquests senyors utilitzaven altres coses, que ja en parlarem en una altra ocasió. Ai, senyor, a veure, espera't, a veure, sí. Ho he dit tot. Acabem perquè és per deixar-vos amb aquesta cabòria dels peus i de que aquest costum que ara ens han dit que és tan bona, evidentment, és molt bona, ho dic perquè al nord d'Europa es considera imprescindible. Només tenen alguna deferència quan ets un convidat especial que no comprèn les seves costums. Però si no, t'has de descalçar i quedar-te amb mitjons per dintre de casa. Ho dic perquè això ho he comprovat. Vull dir, i m'ha costat una miqueta d'entendre, però és així. Penseu que nosaltres, si som grans i ja no tenim criatures per casa, doncs no fa massa falta. Ja pensem que no hi ha un... No anem per terra, no mengem per terra com els asiàtics, no dormim a terra. Però amb aquestes cultures, sí. També la cultura musulmana, per suposat, ells deixen les sabates quan entren a casa. I tots van descalços, o amb una altra història que ja en parlarem, que també és molt divertida. No molt divertida, no. Vull dir, un costum que també té molta història. Un petonet, carinyos. Fins a la propera vegada. Espero que us hagi agradat, però que quan ara us traieu les sabates, penseu que això té mils d'anys de costum enrere.